Tut. Les flors blanques de l'acàcia tremolen amb la tramuntana. El silenci s'esquinça. La veu del vent s'instal·la a tot arreu. Les tiges del blat oneguen. El cel és cada vegada més llis. Els xiprers s'inclinen i aombren la terra. Poema. Inici silenciós i estàtic. Estat d'alerta, imprecís però inquietant. Esclat creatiu, delirant i balsàmic. Enlluernador i sec, que enfosqueix la realitat i encén l'instint. Plauen les flors del núvol de la branca. Aigua de pètals. Poema flor de Rosa Font Massot.